Un cas com aquest realment és un cas insòlit, podríem dir. De fet, és dels pocs casos que hem tingut al llarg del trànsit aquí al Camp de Tarragona. Normalment el que ens trobem, el que diu vostè, som persones grans, persones que estan despistades, o també s'han trobat casos de persones conductors que han pres alcohol, drogues, i bueno, no saben ni per on van i es trobem en contrasentit. Són persones, en principi, que pensen que van bé, per tant, circulen per la seva dreta. Lo lògic que nosaltres és anar també el més a la dreta que nosaltres puguem per la via que on estem circulant. Per tant, circulem el més a la dreta possible, li fem ràfegues a aquest vehicle perquè aquest vehicle, suposadament, segur, no sap que està circulant malament, o sigui, li fem ràfegues. Nosaltres també podem, una eina més, posar els warnings, posar els quatre intermitents d'aquesta manera. El vehicle que ens trobem de cara pensa que hi ha algo raro, que algo possiblement no està fent bé també. Pues posem les ràfegues, posem els warnings i sobretot toquem el 112, toquem a emergències, donem la màxima informació d'on estem, la via, aproximadament el punt quilomètric o el lloc aproximant per on transitem i la màxima informació en relació al vehicle que ens trobem de cara, per exemple, si és el color que és, el negre, si és un turisme, si és un camió. És estrany perquè primer aquest senyor circula correctament, en un moment donat fa un canvi de sentit en la mateixa via i comença a circular en contrasentit molts quilòmetres, se té la visió de la policia dient-li que s'aturi i no s'atura, se li intenta parar de molts mitjans i no s'atura, per tant aquest cas és excepcional perquè qualsevol persona, encara que estigui desorientada, automàticament quan veu la policia s'atura o se'n va a la dreta i redueix molt la marxa, aquí estem parlant de que aquesta persona el que està fent és conduir a 140, 160 km per hora. És totalment diferent.